Per a mi, Evitem el Rialto ha sigut un projecte que m'ha fet apropar-me més al teatre. S'ha fet sentir als alumnes estar com dins de l'obra i pues, tindre una relació en el teatre que pues, mai havia experimentat. Ha sigut més tindre consciència de el que n'hi ha darrere d'una funció. Un privilegi. Molt divertit. Molt interessant i m'agrada molt poder participar amb vosaltres. M'agrada molt la forma en la que heu apropat les arts escèniques als joves, ja que a mi personalment m'encanta el teatre i poder haver disfrutat de tantes obres de teatre en tan poc temps m'ha enriquit molt. Jo crec que el que molta gent busca y necesita en el bachiller artístic. Un proyecto que me ha gustado mucho porque quieras que no hemos visto el teatro desde atrás. I un poc una manera de redescobrir el teatre d'una manera més moderna que no s'imaginàvem nosaltres. El treball anterior i posterior a les obres m'ha fet apropar-me més al Rialto en si i al teatre. El que més m'ha agradat... Eixir al carrer, de preguntar a la gent. Era una forma més divertida de donar la clase y estar també amb els companys. La opción que hemos tenido de conocer a los actores, al equipo artístico. Sobretot quan va vindre, per exemple, la coreògrafa Noelia, que va ser un taller molt xulo. Y los coloquios también, porque sabías pues el trabajo que conllevaba y todo eso me ha gustado mucho. Com hem pogut, dins d'una obra de teatre, treure tantes coses i reflexionar tant. I poder veure, per exemple, el Rialto des de dins, tindré... És com una relació més propera amb el teatre i amb la producció del que té un espectador normal quan vas al teatre. Els referents joves, sobretot, que hem vist a l'escenari, són com molt influenciants per a nosaltres, perquè pensem, guai, nosaltres podríem estar ahí o podríem arribar fins allà algun dia. Sí, me he sentido protagonista porque dar una oportunidad a un grupo de chavales de bachiller que a nadie le importa, pues sentirse como siempre teníamos cosas que hacer, siempre había algo que hacer. Quan veus la prova de que has participat, és com sí que et sents protagonista, sí. Jo crec que hi ha molts alumnes que han redescobrit això i que han vist que les arts escèniques són més accessibles del que pensem. M'ha portat coneixement. He disfrutado mucho este curso. Me ha ayudado a perder un poco la vergüenza. Me lo he pasado muy bien. Me ha parecido una brutalidad.